Hola. Hola. Hansi, se t'ha girat feina. Quiet! Ara que es posava interessant. Li pots dir que un moment? Diu que s'espera. A o B? B minúscula. És que és un llenguatge encriptat. Ja ho imagino. Mentre vosaltres us entengueu i dos rai. A o B significa home o dona. I majúscula o minúscula si es tracta d'una persona gran o jove. Però per què m'ho expliques? Si em dius el codi, perd la gràcia. És que m'has caigut bé. Vaja, quin cop d'ull. No em coneixes de res. Popescu, informa! Passavia tentempia forquilla! Si no li pregunto com vols que ho sàpiga. Passa-li l'escàner, collons! Ei, li faré la prova del polígraf i tot, no et fot? Bocata de fuet, aigua amb gas i cafetó. Oïdo! Perdona que t'ho digui, però feu servir una merda d'encriptació, Com a espies us cardaríeu de fàstic. Popescu! Ves-li destapar l'aigua! Collons, que surto tan bon punt, aquests capullos diguin qui ha matat la cambrera! És que és addicte a una telesèrie. Ah, sí? Com es diu? Potser la conec. Juego de Patronos. Serà Juego de Tronos. No, Juego de Patronos. És una d'aquestes venezolanes, que no hi passa mai res. I a quin canal? No ho sé, és tan dolenta que l'han de passar als matins. I quin interès hi troba aquest? Són del gremi. Del gremi? Són dos tios que tenen un bar cada un al costat de l'altre i es foten la competència. Popescu! Ja li has posat l'aigua? Collons de panxitos, són més lents que una carrera de cargols! Sí, home, sí, ja la té colla avall! Ah, ja ho entenc. L'interessa des de la perspectiva professional. Sempre és bo saber què fa la competència. D'això en diem millora contínua. És que sóc coacher, saps? Ah. Cotxer. Xòfer. No. Coacher. Faig coaching. Ajudo els desorientats a trobar el camí. Jo sé de què va. És que, veureu, me n'ha parlat el meu psicòleg. Ets una mena d'entrenadora, oi? Home, entrenadora... No, ja sé que no ho poses en forma al Rocky Balboa. No, me vinc a referir que el que tu fas és com una mena d'ITV de lo mental. Sí. Bàsicament treballo les emocions, la motivació i la confiança en un mateix. Clar, collons, el que jo he dit, el coco, tot el coco. Hosti, mira, ara es posa interessant. Ara torno, ¿Queréis dejar de una repuñetera vez ablupida antes de que la maldeen a tirazos todos juntos? I així què cal per ser Coaching. Capacitat d'observació i d'anàlisi de la personalitat, sobretot. Doncs fa una estona t'han fallat totes dues. Ah, sí? Quan? Ara, quan et pensaves que en Hansi es mirava la telenovel·la per aprendre. Ell, la professionalitat, se la passa per l'arc de triomf. Doncs així no entenc res de res, Amb ell només li interessa saber si hi ha algun barman més cabronet que ell. Home, ja serà menys. No, en sèrio. És com el conte aquest de la Blancaneus, aquesta Mirallet, qui és el barman més cabronet? Ui, doncs així deu passar fatal. Fatal? Ell? Per què? Els guionistes no s'estan de res. Fan dir cada bestiesa als personatges sense entrar en raons. Com en Hansi, no et fot. Ara que aquest els hi podria donar un màster de com ser una normal darrere la barra. Veus? Amb això sí que experimenta una millora contínua. Popescu, ja s'ha acabat l'aigua? Sí, si no t'afanyes li hauré de posar una altra. I li he dit que la segona la pagaves tu. És un recurs infal·lible. Regresé de nuevo, que se lo ofrece... Perdó, què vols? Res, el cambrer ha estat molt amable i ja em porta el cafè. El cambrer? Quin cambrer? Cambrer. Que poder foto cara de barman jo o què?
No sé, quina cara fan els bàrmens. Coll, els bàrmens, coll, aquesta. Però a veure, tu no treballes aquí? Ui, que em sembla que necessites els meus consells. Et falta decisió, determinació. Segur que no tens cap perspectiva professional. T'has plantejat mai quina és la teva missió a la vida? Bueno, a veure, és que aquí l'amic Popescu és un tècnic amb excedència. A més, ell és client preferencial aquí al Naranjito i té tamboret personalitzat a la fila 0. Ja, i el deixes participar de l'espectacle fent-lo fer de cambrer. Quina barra! Home, li faig aquest favor, és un hobby per ell. Popescu, collons, exacte, un hobby. A més, això de les perspectives professionals i tot això, i aquestes mandangades, a mi em sona acollonada total. Collons, ell és un tècnic en excedència. Tècnic en què? Tècnic en... Bueno, collons, en el que surti, home, no veus que si es defineix laboralment perdrà oportunitats? Coi, aquesta sí que és bona. Però bé, deu tenir alguna perspectiva, uns objectius que vol assolir a la vida, no? Collons, i vols que tingui millor objectiu que passar per la vida sense fotre ni brot? Però no m'has dit que es trobava en excedència. En excedència. Que diu en excedència, diu el paro. En excedència, tenint en compte la situació del mercat en la conjuntura econòmica actual. Carai, noi, quin nivell. Ja pots comptar, s'ho han pallat per fardar. Collons, és el 6è cop que t'ho sento dir, això. I a més què vols? Que sigui original. Collons, el món n'és ple de gent amb idees pròpies que no serveixen per res. Home, és fotut, estar a l'atur. Jo mateixa, fins fa 4 dies, em vaig haver de reinventar. Sort que vaig trobar el coaching i vaig veure la llum. Vaja, resumint, que no sabies què fer de la teva vida ni on caure morta i vas decidir posar-te en això del coaching per solucionar la dels demés. Tio, dit així sona fatal. No, home, si vols t'ho dit com un eslògan. No sabe qué hacer con su vida, no se preocupe, métase en la de los demás, hágase coaching. Usted continuará siendo un desgraciado, pero al menos joderá la vida de los demás con mucho gusto. Vale mucho, consuelo de tontos. Coliquas! Senyors, no ho veieu que és una qüestió de perspectiva? Un des de fora veu les coses més clar que des de dins. A veure, perdó, però jo ho estic veient perfectament des de fora i de manera neutral. I aquí, l'amic Popescu està de collons amb la seva excedència. És veritat o no, nen? Que sí. Doncs jo no el veig un home satisfet. Més aviat el veig insegur. Va, i tu què saps? Això dic jo. I tu què saps? A veure, podeu dir el que vulgueu, però es nota d'una hora lluny que és un home infeliç. Només que provessis de pensar guai, de centrar-te en els pensaments positius, creu-me, tothom ho pot fer. Perdona, carinyo, però desmuntaré la teva teoria. Any 1943. L'avi d'aquest senyor, l'avi d'aquest, carrega a pes de braços pedres que pesen més de 50 quilos, mentre uns paios a darrere seu sembla que li mosseguin el cul i ha de pujar 146 graons. Mauthausen. Sí, el volien matar. Cony, és que si parava, si s'aturava, li fotien un cop de culat al clatell. Què? Què me'n dius? Com es pot pensar en positiu tenint a sobre del teu cap penjant l'espasa de Diògenes? De Damocles, sí. L'espasa de Damocles. Diògenes, collons, cosins germans, i què? Doncs has de saber que els supervivents dels camps de concentració asseguren que van sobreviure perquè no es van resignar. Hòstia, ara què dius de sobreviure? Tu pots creure que finalment la Lupita està viva? Collons, no la varen matar. Resulta que tot ha estat un lamentable malentendido. Ja no respecten ni els difunts. Què va? Bé, jo us deixo, Molt bé, adéu. Escolta, és el que jo dic, el que me vinc a referir. Hòstia, un mort és un mort. Aquí i a Tombuctú, collons. El puta vici de fer ressuscitar la gent. És que a això me volia venir a referir. Per cert, hòstia, hauries d'esquitxar el... Esquitxar el què? Collons, la consumició de la nena. Jo? Tio, i què més hauré de fer? Aviat semblaré la teva minyona? Ja si tindrà raó la nena aquesta. Home, Popescu, collons, hòstia, ho has d'entendre? Hòstia, seria la primera persona que marxés sense pagar del Naranjito? No estiguessis més per la feina, això no passaria. Em decepciones, Popescu, Em decepciones, No pensamiento negativo, siempre pensamiento positivo.
Ho veus, home? Que les coses són més fàcils que de vegades ho volem fer. És que... Bueno, posa'n sol i sombra.